Hola, sóc en Roger Bastida i faig aquest vídeo per presentar-vos la meva segona novel·la, La llarga revetlla. Aquesta és una història que segueix les vides d'un grup de joves, una colla d'amics, que pertanyen a l'alta burgesia barcelonina dels anys 30. Aquests joves estan a punt d'abandonar unes adolescències de llarga durada, plenes de comoditats enlluernadores, per endinsar-se en el laberint de les rígides convencions socials del seu entorn. Estan tots a punt de comprar-se un pis, casar-se, en definitiva, formar una família. I és en aquest moment en què els nostres protagonistes viuen un conflicte entre allò que s'espera d'ells i el que realment senten, els seus sentiments de veritat. Aquests personatges transitaran per una Barcelona luxosa, burgesa, una mica decadent, però també per una Barcelona de vegades sòrdida, a la recerca de la seva verdadera identitat.